Hola a tots, ens estem recuperant a base de sumar punts, un altre camí guanyant. Hi ha que confiar en este equipo, en Setién, en el míster, en el Pastor, que li diem nosaltres. Hola Xori, setmana importantíssima per al club. Torna a la Conference contra l'Anderlecht. Assusta l'equip belga? Bueno, ho torno a repetir, assustar no assusta l'equip belga, perquè vulguis o no estem acostumats dins de la plantilla, el vestuari, també hi ha alguna bona belga. Tenim a Chukwueze, a Jackson, que carreguen bé. Hola Raúl, què esperes de la festa del centenari? Espero un dia molt emotiu per tots els groguets i a mi especialment me fa molta il·lusió veure com a valencià les bandes de música, perquè jo tocava la trompeta de xicotet en Vilamarxant i m'ho vaig tindre que deixar perquè era molt roïn i se me dona millor pegar trompades als delanters. Hola Capi, el dia següent del centenari, el dissabte, comença la Madalena en Castelló. Hi ha alguna consigna que haig de donar als futbolistes més joves per evitar que facin Madalena festa plena? S'ha dit que diumenge mos juguem molt contra el Betis, contra l'Ingeniero, Pellegrini, i si van a Madalena que no s'olviden del vino, del mesón del vino i de Chumino. Jo m'agrada molt la publicitat a la ràdio, la de fes-me cas i confia en Nicolás Tomàs, i s'ha dit que si tenen que anar, en tot cas, que fes-me cas i beu-te un aigua amb gas.